Hola, què tal? Benvinguts una setmana més. Com sempre, un protagonista en els propers minuts. Avui, a casa d'una persona que ens ha obert les portes i avui, en companyia d'en Jordi Gas. Gràcies bon dia a vosaltres per escollir aquest magnífic espai. Aquests dies, malauradament, o aquestes darreres setmanes, fins i tot aquests darrers mesos, les entrevistes les començo igual, demanant com portes el tema de la Covid, no? Bé, ara ja una mica cansat, la veritat. Els primers moments vaig portar-ho bé, perquè jo sóc un tio que si tinc un piano i tenia feina i d'això, doncs pom, ja anava fent. I sortir, ja se m'ha passat l'època de sortir, no em sabia greu. Sí que em sabia greu per tots els inputs que reps, no? Clar. Jo treia a passejar el gos i la gent em deia «Ostres, tu quina sort que tens que passeges el gos!» Dic, doncs a mi em parteix el dia per la meitat. La cosa està molt malament quan hem d'estar contents per poder sortir i passejar el gos en aquells moments, no? En Jordi Gas el coneix pràcticament tothom, ell és cantant, baixista, compositor, productor i soci del Barça. Això també és important. No solem parlar mai d'esport si no és un esportista, però en aquest cas, Jordi, ho tenim, cosa que fa mesos que no ens ho pensàvem. Estàs parlant amb un medalla d'or, amb una medalla d'or, insígnia d'or. Insígnia d'or, per tant vol dir molts anys això, 50 anys com 50. Déu-n'hi-do. I bueno, molt feliç d'estar d'això. Jo sempre, del Barça sempre em redueixo la discussió i el tema a dues frases que diuen els italians de la Roma. El Barça no es discuteix, s'estima. Exacte. I ja està dit tot. I aquí està dit tot. Ja està dit tot. Salseta del Poble Sec, ai, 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 Sau, Jarabe de Palo, i podria continuar. Quan parlem d'això, demà, què et ve al cap, ara mateix? Em venen unes coses que seran irrepetibles. Mira bé el que et dic, això no tornarà a passar. O sigui, per exemple, la meva primera època, on jo vaig a fer l'aprenentatge, ara avui en dia sí que hi ha moltes escoles, però l'ofici de músic, la lluita, el tocar igual a un lloc, a un altre, un gènere que a un altre, això es perdrà. Això es perdrà i jo crec que és una llàstima. És una llàstima perquè et dona una profunditat que jo no sostén, també, vull dir, una manera de guanyar-te la vida, també, clar, perquè ara es redueix tot a tenir el teu grup, si estudies música, a donar classes, a tenir el teu grup de jazz per tocar a 2 festivals i hi ha un ambigu, o tenia sort i tocar amb un grup de jovenets que peti, però ja està. No hi ha més. Jo havia tocat, vaig produir el primer disco de Sopra, tocava amb la Salseta, he tocat amb cantautors, he tocat amb big band de jazz, mil coses, saps? Ara també es fa això de tanta diversitat? Ara tothom s'especialitza en alguna cosa? Tothom, és que érem diversificats perquè havies de ser-ho, saps què vull dir? Perquè et trucaven i un et tocava. Ara no, hi ha menys feina, menys poca gent que s'hi dedica, i clar, per tant, i més músics, per tant. El temps de pandèmia molta gent li ha servit, alguns per anar-se'n en avall, d'altres per veure diferent el seu futur. Tu, aquests mesos, sobretot els tancats a casa, per què t'han servit? Professionalment parlant, lògicament. Vale. T'haig de dir alguna cosa de la meva dona o no? No cal. Vale. Un petó. M'han servit per fer les lletres, perquè he tret ara el disc Gas 2 i era un disc que és prepandèmic, musicalment és prepandèmic, però a nivell de lletres és pandèmic, ni post, és pandèmic total. Perquè jo les lletres sempre les deixo al final, saps? El que em fa una mica més de mandra, no és que no m'interessin, però fa una mica més de mandra perquè em costen més. I llavors vaig deixar al final i em va enganxar. Dic, hosti,
m'ha enganxat aquí la pandèmia. Bueno, perfecte, em va anar... Vaja, què t'haig de dir jo? Aquest Gas 2 el vares presentar fa uns dies al Casino de Vic. Suposo que quan pots fer ja una actuació ja dius, bueno, el panorama... La veritat és que no recordo. És que sé que vaig anar amb els Aiaiai l'estiu passat a fer uns casar per uns gitanos i vam anar allà a fer el... Aparto la camisa! I tot això. Però no sé jo si era molt legal. No sé jo si era molt legal. Sí que es podia... Bueno, aquelles bodes que... Saps aquella escletxa que va haver-hi que es van fer 4 bodes? Però bueno, des de llavors que no... I aquella llavors era flor d'estiu. Des de llavors no, i la sensació ha sigut... Ara em queda una encara, que és la sensació de poder tocar amb els companys, de poder tocar junt amb els companys. Ara estem ja, diguem, oberts a poder viatjar per tot Catalunya. Suposo que també s'us obre la possibilitat de... Sí, jo toco amb Antoni Pagès i Antoni Mena. Faig així perquè Antoni Pagès i Antoni Mena, de Santa Eugènies i de Centelles, però, clar, viuen a Barcelona. Era difícil organitzar-nos, però ara ja pel juny ja tenia una cosa aquí a la comarca, que es pot anar quasi a peu, podríem anar a peu des d'aquí, amb banda, i llavors això sí que serà ja... En aquest treball Gas 2 que vas presentar al Casino, què hi ha aquí dintre? Doncs mira, 11 temes, el podré 10 més 1, perquè abans he dit que eren 10 temes prepandèmics, doncs 10 prepandèmics i un pandèmic. Vaig fer un tema ja estan confinats, que de fet era per una altra idea que tenia, però em va agradar tant que dius... Aprofito, no? Que maco que m'ha quedat! Ja què faig, aquest el deixo aquí? Vine cap aquí! I si l'haig de tornar a fer servir per una altra cosa, ja el faré servir, saps? Són fills meus. I 11 temes, molt variats. Jo crec que amb el meu... Si heu escoltat el primer Gas, ja pot adivinar un estil. I sí que és veritat que hi ha una mica de... He volgut fer una mica més de canyeta, en algun, no rock and roll, no heavy, però una mica més de... que m'ha ajudat en Valentí Nieto, que és un noi que ara està amb el Sopa i que havíem tocat junts molts anys, i m'ha ajudat a mesclar 3 temes i masteritzar el disco, que a vegades, jo com que estic tantes hores i sol, i aquí anant i fotent, a vegades necessites una mica treure perspectiva, saps? Mirar-ho des d'un altre punt de vista. I jo potser a vegades no me'n surto, saps? De tant jo conmigo, pum, i llavors hi vaig dir al Valentí, tu, sácame, ajuda'm, perquè no, ja estava, les veia quadrades. Hi ha algun altre projecte, ja una miqueta mirant enllà? Mira, vaig fer Gas 1, aquest és Gas 2. El projecte que ve, va, una pregunta, com es pot dir els projectes de Gas, Gas 1, Gas 2, i el siguiente, Gas... Gas 3? Bravo! O sigui, vols anar continuant amb el gas? Sí. El que passa que ara mateix tinc uns... A mi quan m'agafa la rauxa de composar, vomito, començo... I ara tinc uns quants temes fets que no sé si entrarien... Estic esperant aviam si em faig més d'aquesta mena per fer Gas 3 o faig un EP i fem una mica de broma i fem Gas 2 i mig. Molt bé. Gas 2 i mig. O sigui, per això només serà un any. Molt bé. Ja en tornarem a parlar. Ja per acabar, Jordi, tothom s'omple la boca de que la cultura és un bé importantíssim, que la cultura ajuda, en fi, però a la realitat ningú hi posa mà. Els primers que ho han de fer, que són els que se n'omplen la boca, hem d'ajudar la cultura, el món cultural, com molts d'altres, però ja que estem aquest, ha rebut i molt. La sort, dic jo, que tenim els que ens agrada els que participem de la manera de la cultura, és que no ho fem ho fem sense esperar res a canvi, perquè la cultura la tens, l'agafes, t'agrada, la devores, saps? Però el problema
és la part de compartir, la part de proselitisme, la part educacional que té la cultura, m'entens? O sigui, tota la situació, això no s'arreglarà en una generació ni en dos. No, Això no s'arreglarà en una generació ni en dos. De totes maneres, per què ha baixat la cultura? Per què li ha donat un cop? Doncs perquè tampoc hi havia... O sigui, els únics que s'han mogut per defensar la cultura han sigut els que participem, participem de la cultura. No hi ha un clamor popular, com hi ha en els restaurants. Això. Volem... Hòstia, la gent sobre d'això, no? Obren les terrasses i tothom a les terrasses. Obren el Sant Jordi i tothom a comprar roses. Obren un lloc de tocar i anar fent. I veiem qui va. Que a més és complicat, no? Dies enrere parlàvem amb Pep Poblet, clar, diu, anem a tocar, anem a Roda, 300 localitats, hem de posar-n'hi 100. Ja. No n'hi pot haver alguna més, suposo, controlant, vigilant. Bueno, però vull dir, jo l'altre dia, amb Pep Poblet, hosti, enhorabona, vull dir, ell s'ho mereix i les ha de posar, les 100 aquestes, i les 200 i les 300 les posaria, segur. Sí, tant. Però, clar, hi ha gent, el problema és que hi ha gent que anirà i no les posarà les 100, perquè el personal te'l lia. Sí. Bueno, esperem que s'arregli. Sí, els meus nets ho veuran. I anirem seguint a veure si surt el gas 2,5 o el gas 3. De moment escolteu el gas 2. De moment el 2, que és el que toca. El 2, que està prou bé. És el que toca ara. Doncs, escolta, gràcies d'entrada per acceptar la nostra invitació, per fer-ho aquí a casa teu, i per tant, doncs, molta sort i èxits. És que em van dir, aneu a fer l'Europit. No, l'Europit no! No, és que al nostre productor li agrada voltar molt i sobretot a la muntanya. Molt bé, Jordi, un plaer. Gràcies, Sebastià. Molt bé, i a vosaltres també gràcies per seguir-nos a les xarxes. La setmana que ve un nou convidat, convidada. Adéu-siau.